Barcelona i la seva àrea metropolitana, amb els seus més de 2.000 anys d'existència, han estat tradicionalment unes àrees dinàmiques on l'intercanvi econòmic i comercial ha esdevingut motor de desenvolupament, fent del territori un indret idoni per a realitzar activitat econòmica. A finals del segle XIX, gràcies a la revolució industrial, Catalunya es va convertir en una de les zones de major dinamisme industrial, incorporant-se al grup reduït de les regions europees que assoliren uns nivells d'industrialització i desenvolupament d'infraestructures elevats. La transformació del sistema productiu amb la mobilització d'iniciativa, treball i capital i el desenvolupament de les infraestructures modernes, especialment la construcció de la xarxa ferroviària, varen incentivar notablement aquesta dinàmica. En les primeres dècades del segle XX, Barcelona afronta una sèrie d'obres destinades a millorar la qualitat de vida de la seva cada vegada més nombrosa població, com ara la pavimentació dels carrers, el clavegueram i l'electrificació, a més de la inauguració del metro. És en aquesta època que comencen a instal·lar-se empreses estrangeres a la ciutat i la seva àrea d'influència. La guerra civil i la postguerra ralenteixen el creixement de la ciutat, però a partir de la segona meitat dels anys 50 i els 60 es dobla el nombre d'habitants i s'urbanitza gairebé tota la superfície del terme municipal. Recuperada la democràcia, Barcelona emprèn un nou desenvolupament cultural, urbanístic i econòmic amb un creixent protagonisme de la societat civil, que l'ha dotat de grans infraestructures i consolidat com una metròpoli cosmopolita i moderna. En aquesta etapa, l'organització dels Jocs Olímpics l'any 1992 suposa l'inici d'un gran canvi per a Barcelona, que posa en marxa un projecte de ciutat que va més enllà d'un esdeveniment concret, tant a nivell urbanístic com d'implicació i compromís de la societat civil i una oportunitat única per donar-se a conèixer al món. Barcelona, la capital de Catalunya, és avui una ciutat global. El coneixement, els mitjans de comunicació, el turisme, les arts i el comerç fan que estigui ben posicionada internacionalment. Barcelona és una ciutat intel·ligent, interconnectada i ecoeficient, on els canvis tecnològics faciliten canvis socials i urbans que milloren la qualitat de vida de les persones. Barcelona aposta per l'economia i les activitats intensives en coneixement, especialment en sectors econòmics lligats a les noves tecnologies i la sostenibilitat, que ofereixen grans oportunitats de negoci i inversió. L'àrea metropolitana de Barcelona s'ha convertit en un referent de la nova economia del coneixement, en un punt d'atracció d'empreses estrangeres i de talent internacional en projectes especialitzats en els principals sectors econòmics. Barcelona ofereix un clima agradable, zones verdes, carril bici, platges, una moderna xarxa de transport públic i una gastronomia innovadora i saludable i una àmplia oferta cultural. Oberta, creativa, vibrant i acollidora, Barcelona és la ciutat europea amb millor qualitat de vida per als empleats i s'associa a valors com el cosmopolitisme, el disseny, l'arquitectura, la creativitat, la innovació, la cultura i la qualitat de vida.